Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta vegada el que farem serà això, un blusón tipus kimono. És una de les coses que més m'heu demanat. Tindreu els patrons a la descripció. Vinga, comencem. Mira, si us fixeu, són dues capes idèntiques. Quan talleu el patró heu de tallar dues capes iguals com les de sota. Però aquí és l'escot del davant, que per això està així. Si seguiu les indicacions ho veureu, perquè està així esbiaixat. Això és el dret fil i això està esbiaixat. I el que és, com que és el davant, aquesta part, és 2,5 centímetres més llarg. Ho veieu? Llavors aquí anirà una tira i a les mànigues també, ja us ho explicaré. Però el patró, perquè l'entengueu, són dues capes idèntiques, només que li he tret el que és la forma de l'escot fins a baix i és 2 centímetres més llarg. Tallem la roba amb el patró. Ens quedaran 3 peces, 2 són al davant i una és l'esquena. Això que estic tallant ara són les peces que van a tot l'escot i a les mànigues. Tenen 10 centímetres d'amplada. Ens han de sortir dues tires de 90 per 10 i dues tires de 48 per 10, en aquest cas de ras. El primer que cosirem seran els ombros o les espatlles. Encareu dret amb dret i poseu les dues peces ajudant-vos d'agulles i passarem un repunt. La part de sota de la cisa encara no la cosirem. Ajudant-vos d'agulles passarem el repunt i l'overlock. Planxarem de cara al dret doblegant per la meitat les 4 peces. Dues són de les mànigues i les altres dues que després farem l'afegit són les que van a l'escot. La peça de moment ens quedarà així. Ara que ja tenim l'ombro cosit, el que farem és cosir les dues peces que van aquí, a les mànigues. Penseu que heu de posar la peça a la banda del dret, no per la banda del revés. Ens ajudarem d'agulles de cap perquè no se'ns mogui. Cosim els dos costats i passem l'overlock.
Ara, per crear la màniga, el que farem és, veieu, ens ha quedat així, doncs ajuntar-ho i cosir tota la part des de la màniga fins baix. Veieu? És aquesta part. Cosirem i overlocarem les dues costures. Faré l'afegit que junta les dues peces de l'escot. Podia haver sigut una sola tira, però haguéssim gastat molta roba. Ajudant-nos de la ungla, obrirem la costura i ens hi posarem una agulla de cap. Aquesta costura la posarem al centre de l'esquena per la banda del dret, no ho oblideu. Aneu-vos posant agulles des del centre de l'esquena cap als dos extrems. Cosim i overloquem la peça de l'escot. Tallem l'excés i passem l'overlock a tot el baix. Doblegarem 1 centímetre i passarem un repunt tot al voltant.
Ara és el moment de planxar tota la peça. Si heu seguit totes les indicacions, ja la tenim acabada. Mireu que xula ens ha quedat. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal, així no us perdreu res.